principalment vaig entrar en aquest curset, diguem així, reduït de presentació a les empreses perquè vaig pensar que era una oportunitat de conèixer aquest mundillo sense haver de pifiar-la en cap mena d'entrevista i, per tant, era interessant doncs, tindre un previ contacte amb aquest diguem, mundillo, aquesta pràctica. Més o menys cap a l'any 2010, nosaltres vam veure la necessitat, arran de lo que seria l'augment laboral de persones que es presentaven a les ofertes, de muntar una iniciativa diferent per trobar feina, que li ha dit l'Speed Networking Tag. Quan s'acabi aquest minut i mig, ell té un minut i mig per fer el mateix i presentar-se davant. Quan acabi el segon minut i mig, tots correu una cadira. Vale? Això fins que tots els heu conegut amb tots. La idea és, en format speed networking, és a dir, bàsicament cites ràpides, amb files enfrontades, nosaltres posem en contacte candidats, en aquest cas alumnes de la UB, amb seleccionadors responsables de recursos humans, però la peculiaritat de la nostra dinàmica és que aquests seleccionadors venen amb identitat oculta fins al final. Doncs em dic Maite Ferrer, vinc de l'empresa Roche Diagnostics, vinc en aquesta sessió a buscar i a identificar talent jove i a donar oportunitat també a aquests estudiants a poder desenvolupar-se i tenir una oportunitat de feina a la nostra empresa, que crec que avui en dia és el que fa falta degut a l'alt atur juvenil que està havent. El primer minut i mig comença... Això és que ells, doncs, per exemple, van millorant el seu discurs, és una pràctica que els va molt bé per reforçar la seva confiança, per aprendre a parlar en públic, i a més tenen per mi la gran sort doncs, que hi ha empreses reals que els estan escoltant. Crec que és una experiència molt innovadora i molt bona, tant per nosaltres, per l'empresa, com per l'estudiant, per poder-se anar-se entrenant en entrevistes. Canvi de cadira! El següent minut i mig comença ja. Quan s'acaba aquesta dinàmica, nosaltres el que fem és, amb l'ajuda d'ells mateixos, dels alumnes, doncs el que fem és que es descobreixin els recursos humans. Molt fixament, no sé, t'escoltàvem molt, no sé. Ups! I després ells tenen 15 dies, més o menys, per enviar el seu currículum, perquè llavors, si els seleccionadors han vist algun currículum que els hi pot interessar, demanen per número per seguir amb el procés a les seves oficines. Ups! Fica-ho, eh? Si ens posem en termes d'entrevista personal, en 3 hores només pots conèixer 3 persones i aquí ja pots identificar potser unes 15 persones que t'agradaria doncs, conèixer i profunditzar. I per tant vaig pensar que seria interessant doncs, ja començar a tocar una mica el tema de l'empresa i que si ells estiguessin interessats doncs, que ja em citessin. Per tant, han après, els han vist seleccionadors, han mirat el seu discurs i a més algun potser l'acabaran contractant.